esteu? Tertúlia sense imatges? No, tertúlia amb imatges aquesta temporada, del Dorsal 12. Em deia ara fa una estona el realitzador, en Jordi Pazos, que des de que fem el programa només hem guanyat una vegada, perquè portem 4 tertúlies i només hem guanyat un partit. Començo a pensar que a veure si serem nosaltres els gafes ara en aquest tram de temporada. Espero que no, espero que no. I que torni una altra vegada el bon canvi de les victòries que tenia el Nàstic durant les primeres jornades del Campionat de Lliga. I ja ho sabeu, empat a 2 contra el Sanse, al nou estadi. Però el Nàstic continua líder, i aquesta és la gran notícia. Avui convoquem un exjugador, convoquem un entrenador i convoquem un soci del Gimnàstic de Tarragona perquè ens expliquin com van viure el partit i quina sensació tenen ara que complim la 9a jornada del Campionat de Lliga. L'exjugador és Romà Cunillera. Com estàs, Cuni? Bona tarda a tothom. Molt bé. I tu? Sí, molt bé. Espero que no sigueu gafes. Perquè tinc la sensació que la tertúlia comença a ser gafe aquesta temporada. No. Espero que no, espero que no. Esperem. Cuni, us faré la mateixa pregunta als tres convidats. La primera, l'empat contra el Sanse és bo? Home, a casa mai és bo, un empat. Hem de guanyar. El que passa és que això és futbol. Vull dir, vam començar fantàsticament bé i bueno, aquests resultats adversos als últims partits pues, tenen que produir, perquè no podem mantenir una línia durant tota la temporada. No? Esperem que acabi també. No? Però bueno, jo crec que podem posar un nou alt a la trajectòria de l'equip, perquè la classificació mana, estem a dalt, i bueno, esperar aconteixements als propers partits, a veure com s'ha desenvolupa. Ara entrarem en tot això, perquè el Cuni ja ha començat a entrar coses de la tertúlia que m'agraden i que crec que són molt interessants. Al seu costat, ja l'heu vist, Sergio Paz, entrenador del Club Esportiu Morell. Com estàs, Chepo? Ahí estamos, bien. Ja. Hem d'aconseguir la permanència com sigui a Primera Catalana i ja està. Sí, trabajaremos para ello, sabiendo que es una categoría compleja, difícil, pero bueno, ahí estamos. Recordeu que va pujar l'any passat, Estava aquí, me'n recordo de les últimes tertúlies, em deia, a veure si ho podem aconseguir, a veure si ho podem aconseguir, va fer com un miracle i van pujar de categoria i jugar a Primera Catalana. És bo l'empat? Sí. Rescatas un punto cuando el partido lo tenías perdido, entonces yo lo doy por bueno. Al final, mirando el contexto de donde vienes, si hubiéramos tenido los 3 puntos y al final te empatan, pues dices, bueno, te da la sensación de que has perdido 2. Pero bueno, creo que este año se está sumando con regularidad y respecto al año pasado, si no me equivoco, el Nasti llevaba más o menos 5 puntos menos que ahora. Y también veníamos de una semana anterior de perder contra la Real Sociedad B, perdimos 2-0. Sí. Es decir, bueno. ¿Cómo se nota que es entrenador? El Sergio, se nota que es entrenador que té aquest perfil més de... No, bueno, sumar, que és lo important. Fede Adán, que s'estrena a la tertúlia. És el tercer convidat avui. Com estàs, Fede? Benvingut. Bé, però em fa respecte, perquè hi ha aquí un jugador i un entrenador. Jo sóc un simple soci. Però és que són importants. Per mi és molt important, Fede, l'opinió de l'aficionat. Molt. Sou qui ompliu el camp. Més de 7.000 persones al nou estadi. Fede, és bo l'empat o no? Jo crec que sí. Jo crec que tot el que sigui sumar, benvingut sigui, no? Però vist el resultat de tot el partit, és una llàstima, no? Perquè van ser 5 minuts, aquells 5 minuts que jo ni els vaig veure, perquè dius, espero al bar que se'm vagi la cua per demanar una Coca-Cola i me poso a esperar, i en els 5 minuts que estic demanant una Coca-Cola, cauen 2 gols. Però després, si veus el conjunt del partit, doncs el Nàstic jo crec que va fer prou feina per portar-se el resultat cap endavant, no? Per tant, és bo sumar, però crec que va ser una llàstima. Molt bé. Us faré una altra pregunta, doble pregunta, directa. Quan fas aquests ullets així, una mica així, és que m'encanta. Tens un perill que no ho vegis. M'encanta. Abans de veure les imatges del partit, perquè tenim les imatges del partit, vull que em digueu el millor i el pitjor del Nàstic que va veure contra el Sanse. El millor i el pitjor, allò, format titular. Cuni, el millor del Nàstic què va ser? El millor, com sempre, encara que ens fessin 2 gols, doncs és el treball defensiu. I el pitjor, doncs jo també diria, com sempre, quan tenim la pilota. Ens costa moltíssim. Ara, això m'agrada també perquè ho desenvoluparem. Sergio, el millor i el pitjor? Lo mejor, la capacidad de reacción. Y lo peor, pues, como acaba de decir, no te pueden hacer 2 goles nada más empezar la segunda parte, y menos en tu campo. Al final, esto te cuesta un lastre. Fede. Bueno, lo millor, la lluita, les ganes de guanyar, perquè crec que tot l'equip tenia ganes de guanyar i van lluitar fins al final. Lo pitjor, sortir 5 minuts de la segona part, que semblava que estiguéssim encara, que no havíem entrat al camp, no? Perquè a més va ser 5 minuts només, perquè després vam reaccionar, però va ser una llàstima. Et preocupa que això es repeteixi per segona setmana consecutiva, tu? Espero que diguin que la tercera va la vençuda i que ja estigui prou, que hagi passat 2 vegades i aquí a la tercera hagi après la lliçó. Suposo que l'entrenador, a més, ho va dir en la roda de premsa posterior i, per tant, farà el que hagi de fer aquesta setmana perquè no passi més. Per què passa això, Cuné? Aquestes coses... Dos setmanes seguides
4 minuts, 2 gols. Aquestes coses passen. A veure, al Madrid també li estaven fent gols. Cada centro era gol. No, era així. I què és? Culpa de l'entrenador, culpa del jugador... És futbol. Sí que s'ha de mirar per què passa, no? I què podem aportar per solventar-ho, no? Però a veure, hi ha vegades que per cansanci, per virtut del propi davanter, que t'amaga cap a un cantó, et surt, et guanya aquell metro i ja t'ha fotut. Per molt bé que estiguis... Si parlem del segon gol... Sí, el golàs ara el veurem. Ve precedit potser d'una falta, que això s'hauria de veure si realment era falta o no era falta i tenia que haver parat la jugada inicialment, i després aquell xut... jugat, però no sé, de quantes, si tires 10 vegades, quantes entren? Sí, tens raó, però clar, tot això ho englobem dintre del món del futbol, no? També podíem dir que l'expulsió, que va ser un regal que ens van fer. No opinem ningú d'això. Aquí passarà, això s'opinarà avui d'aquesta expulsió. No s'opina mai, no és que jo sigui crític, m'agrada veure el que és. Quan ens desfavoreixen, dir, senyors, hòstia, això és un penal com una casa. Però bueno, quan ens desfavoreixen també tenim que opinar, eh? Estic completament d'acord. Però hi ha una última jugada que també us faré valorar, els tres. Sergio, si al Morell en les dues últimes jornades li haguessin remuntat dues vegades en 4 minuts al marcador, tu estaries preocupat? Enfadado. Enfadado porque al final son dos partidos y sí que es verdad que, ostras, da la sensación, yo a los míos les diría, ¿no? Que, ostras, al final el trabajo que haces durante 45 minutos, en 5 minutos se te ha evaporado, ¿no? Después tienes que volver a construir durante el transcurso de la segunda parte y da la sensación que en 5 minutos se te ha ido todo lo que has hecho, ¿no? Sí, no preocupado, pero sí daría un toque de atención. Sí, es que el discurso del entrenador es lo que diu ell. Es el tío, chicos, ¿qué hacemos, no? Ah, no, pues sí, oye, bien, ¿eh? La próxima lo haremos mejor. Això no pots fer-ho així. És a dir, senyors, hòstia, una mica més de concentració, siguem millor per el que fem, les marques més a sobre, toquem una mica de xitxa, posem les mans pues, d'una forma i com manera, estem, construïm clar. La carrera i tal. Però bueno, em veuràs així, és Madrid, clar. Barça, Nàstic... Però clar. Hem de fer el discurs, que molt bé diu el company. S'ha d'estar enfadat, tu. Sí. S'ha d'estar enfadat sí, i ja està. S'ha d'estar enfadat. Correcte. Mirem les imatges del partit, va. Repassem tot el que va passar al nou estadi en aquesta novena jornada del Campionat de Lliga, amb la sortida dels dos equips del terreny de joc. Es manté Gorostidi, us preguntaré pel tema aquest, Gorostidi-Montalvo, perquè hi ha gent que reclama Montalvo al mig del camp, però Gorostidi també ho està fent bé, aquesta és la veritat. Doncs va començar el partit amb més de 7.000 persones al nou estadi, un altre partit, eh? I això és molt important, feia molts anys, bé, des de l'any de primera, que això no passava. Atenció a la primera jugada, aquesta centrada des de banda esquerra, la rematada de Jaume Jardí, que marxa per damunt del travesser. Això era el minut 7 de partit, per tant, començaven bé. Bé, de fet, mireu si començava bé, que Andy va tornar a marcar. Aquest Andy, que la temporada passada era un Andy, i aquest Andy, que aquesta temporada és un altre. És el minut 17, aquesta pilota que queda allà a la frontal de l'àrea i que ve, engalta la pilota cap esquerra i l'ajusta molt bé a la base del pal esquerre. Era el primer gol del Nàstic i començava de la millor manera. La Real, el Sanse, també es va apropar tímidament. Aquest xut, molt tímid, tampoc no passa res. Alberto Baró, cap problema. Aquí no hi ha dubte, que ningú pateixi. Això era fora de joc. Sí que acaba marcant el davanter de la Real, però això era fora de joc. Per tant, ara ho veureu repetit, es veu clarament si traçou la línia que estava en fora de joc aquest jugador. Ara veureu aquesta imatge alentida i repetida. Amb el rebot, ara està en fora de joc. Per tant, no hi ha discussió en aquesta jugada de fora de joc del Sanse. I així arribàvem al descans. I aquí la desconnexió que deia el Fede, el Cuni i el Sergio. Perquè és que va ser ja en el minut 2, amb aquesta primera acció. Banda esquerra, centrada boníssima, primer pal, i és més llest el davanter que el defensa. Claríssimament és més llest el davanter que el defensa. Ho tornareu a veure repetit. És d'aquelles que el defensa ha de tapar. Ha d'impedir, evidentment, que faci aquesta entrada al davanter i superi, per dir-ho d'alguna manera, d'una manera més fàcil del que hauria de ser el porter del Gimnàstic de Tarragona. Era minut 2 de la segona meitat, eh? Pam! Posa la punteta de la bota i fa el gol. Però és que, clar, ja ho deia el Fede aquí. Mireu quin golaç. És que és imparable. Baró no arriba. És imparable, aquest gol. Minut 5 de la segona, celebració del Sanse, perquè en 5 minuts li havia donat el tom al marcador i es posava per davant. Però hi ha una cosa que ens agrada molt d'aquest equip, d'aquesta temporada, i és la capacitat de lluita. Encara aquesta última jugada, novament repetida, Éder, que fa aquesta rematada a cama dreta, i mireu on la clava, eh? Era absolutament impossible. A partir d'aquí, va ser monòleg del Nàstic, per dir-ho d'alguna manera. Aquest xut primer inicial, tímid, però que va posar en perill la jugada i l'empat.
Trigueros, una altra vegada, estratègia, molt important. Va fer-ho a Teruel per guanyar 0-1, va fer-ho davant del Sanse per empatar el partit a 2. Trigueros aconseguia aquest gol, que ara veureu repetit, en el minut 13. I, per tant, teníem 30 minuts, 30, per intentar fer un altre golet i emportar-nos els 3 punts. Que bé s'avança aquí també, s'ha de dir, eh? Trigueros s'avança molt bé a la defensa del Sanse. I aquí una jugada clau que el Cuni, jo estic molt d'acord amb ell. La veureu repetida. Això és vermella directa, eh? Li ensenyen vermella directa a Gotti, per això. Ara ho veureu repetit i no és. És que no és. Ara ho veureu, eh? S'aixeca. És greu. Correcte. Greu. Greu no ho és. Això no és de vermella directa. I, escolta'm, si ho hem de dir, ho diem, com diu el Cuni. I encara ho veureu repetit una altra vegada. Mireu. De fet, hi ha falta de Pablo i després. Això, vermella directa, segurament és exagerat. Per mi, la jugada clau. Aquesta. Trigueros i la treuen sota pals. Això era el 3-2. Aquesta jugada segurament era la més clara en aquest tram final de partit. Minut 34. Fixeu-vos, eh? Trigueros, sol. Jo, de fet, crec que el defensa té molta sort d'estar allà on està perquè li rebota gairebé, podríem dir-ho, al cos. Hi ha un xut també de Pablo, tímid, innocent. Aquest és el xut de Pablo Fernández des de la frontal de l'àrea, sense massa problemes pel porter. Això ja era gairebé el minut 40. Mario, ens va agradar molt també, quanta classe. Que bé controla i que bé remata Mario en aquesta jugada, buscant també la base del pal esquerre. Jugada que no hem vist tant en aquest inici de temporada. Fixeu-vos, control, cama esquerra, rematada cama dreta. Que bona aquesta jugada de Mario, que té molts fonaments, evidentment. Aquí, Gorka, hem de parlar d'això dels nous. Cuni, que es feia un fart de marcar gols, tant si era central com si era davanter centre. M'ha d'explicar si ens falta un nou o no. Gorka Santamaría la cedia a Pablo, aquí no passa res, eh? Aquí algú va demanar penal, penal. Aquí no passa res, no passa absolutament res. I ja estem a la recta final del partit. I aquesta jugada que vindrà... Aquí veiem la imatge repetida, eh? Però aquí no passa res, eh? Gorka la cedeix amb el cap a Pablo. Pablo intenta rematar, però no passa absolutament res aquí, no hi ha res. Però, ja en el temps d'afegit passa això. Això és penal? Aquest és el dubte, eh? Mireu, la jugada repetida. La trompada és seriosa, eh? Amb Gorka... Clar, el Cuny diu, toca la pilota. I així s'acaba el partit, empat a 2, un puntet més pel Nàstic, continua líder a la classificació. Cuny, doncs clar, tu, per tu no és penal, això, eh? No, perquè toca la pilota abans i després, clar, amb el mateix impuls, té que, si hi ha un obstacle davant, en aquest cas un jugador nostre, doncs, bueno, un xoque de trens, no? Sí, per tant, no és penal per tu. Per mi, no. Sergio. Tampoc, eh? No, va claríssim. Jo que m'havia il·lusionat per dir ara que això era penal i que l'àrbitre no sé què i el penal que no li van xul... No, Sergio, no. I la falta roja, digo, la targeta roja tampoc. Tampoc, eh? Correcte. Que ser justos. Fede, digue'm que era penal, home. No, jo estic d'acord que per mi no és penal perquè és la inèrcia del porter, que ja surt, toca la pilota. El que passa és que surt amb la cama molt estendida, no? I no està ni l'àrea petita, això sí que és cert. Però per mi no és penal perquè és la inèrcia del porter. Però jo, en canvi, sí que discrepo d'ells que la targeta vermella és targeta vermella. Sí, tu creus que és vermella, la de Gotti? Jo crec que és un intent d'agressió. El reglament diu que intent d'agressió és targeta vermella. No li dona més fort, perquè s'ho repensa, no s'ho repensa, però el gesto el fa. Sí, això és veritat. I el Pablo està girant-se. Si es queda quiet, potser li dona més fort. Per tant, jo crec que hi ha actuacions que no han d'estar impunes. Si aquí hi ha un intent d'agressió, si és una falta, pots equilibrar si l'entrada ha sigut més forta, menys forta, si hi ha hagut més intencionalitat, perquè és un intent d'agressió directa. Per tant, jo crec que hi ha jugades que, encara que siguin amb menys intensitat, el fet de fer-les, per mi, són punibles amb targeta vermella. Però, Fede, no vol golpejar, sinó espitxar. Fa una mica així, allò de... D'espitxar. Una cosa és que tu fas aquest gesto així, no? Però si tu fas allò... Perquè l'altre ve també, tu t'aixeques, és un moment... L'àrbitre té una mica de tacte, s'ha d'anar a compte que ja no pot... No sé el que diuen un lance del juego, no? En una jugada tu pots entrar més fort, menys fort, se't pot anar... Pots relliscar, pots portar davant el jugador, però aquí t'estàs aixecant d'una falta, amb la qual ja vens amb una voluntat de regirar-te i vas a buscar-lo. I vas a buscar-lo, llavors hi ha una intencionalitat. O sigui, jo a part del cop, que pot ser més fort o menys fort, jo soc favorable a la targeta vermella per la intenció de donar aquest cop, sigui més fort o menys, però ell es gira i va a buscar-lo. Llavors jo crec que aquestes actuacions s'han de... M'agrada. A mi m'agraden les tertúlies que hi ha discrepància. Creo que tiene que ser mucho más contundente toda la acción. O sea, ha de ser més agressió. Debe ser más contundente. Intent d'agressió. Al final estamos hablando de condicionar un partido de fútbol. Sí. Porque lo terminas de condicionar. 30 minuts, va jugar amb 10. Y, ostras, para llegar a condicionar un partido de 10 contra 11...
qué más tiene que haber o qué menos, ¿no? Pues el árbitro, y creo que lo para mí exagerado, sinceramente. Creo que al final no es roja y con una amonestación simplemente por el gesto, suficiente. Sergio, ¿por qué no vas a saber guanyar el Nàstic en 30 minuts contra un home menys? Pues eso quisiéramos saber todos. No, la final, al final sí que es verdad que tuvo la gran... Tuvo la gran ocasión que, estoy de acuerdo contigo, el defensa prácticamente se encuentra en ese espacio. Aixeca la cama. Y prácticamente el balón le rebota, ¿eh? Es decir, no hace ni el gesto de sacarla. Yo creo que es más que le rebota que la va a sacar. Bueno, se crearon dos muy buenas y al final no entraron. Pero bueno, en cómputos generales, al final, sigo diciendo, ¿eh? Rescatamos un punto. Y si analizas el contexto de donde venimos, somos los líderes, es una categoría muy complicada. Y el año pasado, por estos derroteros, estábamos hablando de ultimátums y que mal estaba el Nàstic. És veritat. I simplemente llevábamos 5 puntos menos. Sí. A més, està més a valorar el nombre d'ocasions del Nàstic que el nombre d'ocasions del Sanse, de la Real Societat. La sensació que dà este any... Al final, només en el tram final, n'hem ficat 3 molt clares. Però hi havia alguna més, però és que el Mario hagués pogut entrar. El Triguero és evident que el defensa se la troba. Si vam tindre 5 o 6 ocasions que haguéssim pogut entrar... qualsevol d'elles. Per cert, deixeu-nos escoltar també els entrenadors, a Dani Vidal i a Sergio Francisco. És interessant escoltar també les rodes de premsa. Un parell de frases de Dani Vidal. Em van agradar molt algunes frases que va dir. Li van preguntar per la desconnexió. Aquests 5 minuts del dia del Sanse i del dia del Fuenla. Aquesta desconnexió, què passa? Què s'ha de fer? Estàs enfadat com estaria el Sergio? Dani Vidal. Esperemos que no vuelva a pasar. Está claro que la semana pasada lo hablamos, el lunes lo primero que lo dijeron fueron los chicos, eran conscientes de que tienes que intentar que no pase, pero es que es fútbol y puede pasar de todo. Al final igual si ese tiro lejano desde 25 o 30 metros se va fuera no estaríamos hablando de esto, pero lo que está claro que ha pasado, vamos a intentar tratarlo, porque se tiene que tratar, pero con naturalidad, tampoco crear un fantasma donde creo que no lo debe haber, porque repito, creo que el trabajo defensivo del equipo malo no puede ser, porque es la acción de centro lateral sigue quizás un pelín más trabajable, ese tiro lejano es un poquito más acierto del rival quizá que fallo tuyo, pero está claro que seguiremos trabajando para seguir mejorando eso y muchas otras cosas que el equipo tiene mucho margen de mejora. Acció, primera jugada, centro, els dos es tiren a terra, s'anticipa un d'ells. Segon, un tiro de fora a l'àrea. Això li diem desconnexió. Jo no ho entenc com a entrenador. No ho entenc, perquè a veure, la primera jugada crec que el Baró pot fer alguna cosa més. Quan es tira. Sí, l'altre s'anticipa, l'altre es tira, el defensa està molt a sobre, està cobrint... Però és que l'altre posa molt bé la punta de la bota. Vull dir, a veure, tu, virtut de l'altre... Bueno, desconnexió suposa en el sentit aquest que ha passat dues vegades seguides, en dos partits seguits. Sí, però és que, molt bé, que hagi passat no vol dir que sigui una desconnexió. S'ha d'analitzar com ha sigut la desconnexió. Si jo estic marcant un aquí i estic mirant allà l'ocellet i se m'abomba cap allà i la rep sol, hòstia, és una desconnexió, tio... deixa l'ocellet i estigui pel jugador, no? Però, bueno, la primera, l'altra és més ràpid, el millor és més ràpid de cames. S'anticipa, l'altra cobreix bé... Però potser és un tema més d'intensitat, de començar la segona meitat, no sé si dir-ho, més posat en el partit, més concentrat, no ho sé, Jo crec que hi ha que analitzar el que passa amb el gol. Clar, també és veritat, entenc. Per què ens han fet gol, no? Torno a repartir-te, si jo sigui aquí marcant i jo m'atiro endavant i l'altre em guanya l'esquena perquè jo estava marcant aquí i aquest l'he deixat i l'altre em fa sol així, desconnectes, no? El teu és aquest, segueix amb el teu. Però clar, si analitzes els gols, jo no veig cap error humà o de falta de saber estar al camp, sincerament. Sí que aquell que xuta al bord de l'àrea... I posa la punta a la bota molt bé. Sí que el que xuta fora de l'àrea està una mica sol, tot el que tu vulguis, però podríem estar aquí i tocava una mica més a prop, no? O més atent. Per cert que hi ha una curiositat. A Dani Vidal li van preguntar, això ho vam parlar en alguna tertúlia els últims dies, si ser líder et genera pressió. Pot ser que l'equip es vegi pressionat de veure's líder de la classificació. Jo estic molt d'acord amb el que deia el Dani. Escolteu. Yo prefiero verme ahí que verme de octavo, de noveno o de décimo. Es que esta categoría es muy igualada. Nos vamos fastidiados, digo, porque contra Ponfe hacemos un buen partido contra un equipazo en casa que creo que pudimos ganar. La semana pasada nos pegamos un batacazo importante en campo del Fuenla cuando teníamos el partido donde queremos y somos ambiciosos. Yo creo que hemos estado muy, muy cerca de los 3 puntos. Se nos está resistiendo, pero bueno, repito, es una liga muy igualada. Quizá lo que no era normal que ganes 4 partidos del tirón porque pocos equipos lo van a conseguir durante el año.
año, lo que está claro que no queremos mirar hacia atrás, tenemos que ir semana a semana, tenemos que seguir igual, pero bueno, bienvenido sea el estar jodido, el estar enrabiado ahora y seguir viéndote ahí arriba. Al principi potser tampoc és això, sinó que és una lliga molt equilibrada. Escolta, xampany i pastes, eh? Sí, sí, tant, jo firmo. Perquè després, és que tota la temporada és molt llarga. Sí, sí. Hi ha pujades, baixades, t'entrarà una pàjara que et durarà el que et durarà, i a mitja taula fa molt de fred. Sí, sí. Hem estat molts anys demanant que està on estem ara. Escolta, tenim un projecte, jo crec, que s'ha fet amb menys recursos, però molt ben fet, estem on volem estar. I crec que tots els socis del Nàstic, almenys els socis, estem contentíssims. Jo crec que l'equip està responent i, per tant, en aquest moment tenim motius per estar contents. Estem d'acord, no? Sí, sí. Si se le puede llamar presión al ir primero, pues bendita presión. A ti t'agradaria anar, Sergio? Sí, claro, por supuesto. Es que al final estamos hablando de que, como dice él, yo estoy de acuerdo con lo que dice Dani, que la categoría es muy, muy, muy difícil y muy compleja, ¿eh? Que lo normal no es ganar 4 partidos seguidos y verte ahí ya destacado en la jornada 9. No es real. Fíjate que del primero al séptimo hay 3 puntos. Sí, sí, correcto. Entonces, te dice un poquito la igualdad que hay y que no puedes mirar la clasificación, sino ir partido a partido, y que es un típico y es un tópico, pero te lo tienes que tomar así. Que se te han escapado 2 puntos, el otro día, bueno, es el contexto al final al que te lleva cada partido. Tuvimos el 3-2, no lo hicimos, y en esos 2, 3, 4 minutos... Llámalo de desconexión, llámalo donde no estuvimos más bien metidos. A mí, como entrenador, a mí me fastidia. Yo doy un toque de atención, ¿eh? Sí, sí, yo creo que Dani lo hará también, porque sí, ya son 2 veces, seguro. ¿Eh? Y lo puede llamar desconexión o lo puede llamar de que, oye, se nos ha ido todo el trabajo de 45 minutos en 3 al traste. Y qué poquito han hecho ellos para que nosotros, hostia, hayamos remado durante 45 minutos y ellos con qué poquitos nos han levantado lo que teníamos trabajado. Pues bueno, vuelta a picar, ¿no? Y ese es el enfado que yo creo que él tiene y que el toque de atención se lo tiene que dar al grupo para que entiendan que, oye, ¿sabéis lo que nos ha costado trabajar este marcador para ir al descanso ganando? Claro. Y con qué poquito nos lo han dado a la vuelta. Es decir, no lo podemos permitir, claro. Simplemente por nosotros mismos. Uh-huh. ¿Es más normal esta situación la clasificación que la que ya había? Sí, sí. ¿Es que sí? Sí, sí, no, vull dir, a veure. I això és que deies de si ens genera pressió estar dalt o tal, a mi me generava alegria, ganes, il·lusió, optimisme. Si estàs malament, tot és negatiu, tot ho veus negre. A mi no em generarà cap pressió anar primer, absolutament, sinó seguretat, optimisme... Confiança. T'engrandeixa, sí, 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 sincerament. No sé a qui li pot... La pressió li pot poder per anar primer, no ho sé, i a mi no, personalment. I que puguem seguir líders durant molt de temps. Sí, sí, molt de temps. I tant. I una última reflexió. De l'entrenador del Sanse, de la Reial Societat B, exjugador del Nàstic, Sergio Francisco, perquè li van preguntar pel Nàstic. Escolta'm, Sergio... ¿Cómo estás viendo el Nàstic, aquest inici de temporada? ¿Qué te está semblant aquest Nàstic? Vale, felicitado cuando le he saludado, porque creo que de la última vez que estuve aquí, que seguramente era un Nàstic como más turbulento, pues bueno, ha pasado unos cuantos meses y la sensación es que es un equipo bueno, capacitado para todo, ¿no? Es uno de los equipos candidatos y bueno, creo que tiene muy buena plantilla, muy buenos jugadores, corren todos. Me parece que es un equipo muy estable, muy difícil de batir, que en casa va a ser difícil que se le escapen puntos, bueno, que es capaz de jugar posicional y directo. Bueno, creo que tiene muchos recursos, no sé, me parece un buen Nàstic. Y quizá todavía es un poco pronto para valorar muchas más cosas. Creo que todos queremos estar arriba, que todos los equipos están arrancando. Bueno, poco a poco, pero el Nàstic bien y felicito al entrenador. Rodó Rival digui aquestes coses del meu equip. A mi m'encanta, com a mínim, a mi m'encanta. Per cert, si voleu jugar a la loteria o voleu jugar a qualsevol altre joc, us heu de descarregar l'app de LotoExpress, perquè és fàcil, perquè és intuïtiva, perquè podreu fer les vostres apostes, perquè podreu rebre els diners instantàniament i perquè podreu fer també fins i tot les vostres compres de la Loteria Nacional, que arriba ara al mes de desembre. La loteria dels amics, de la feina, del que vulgueu. Fàcil i intuïtiva, l'app de LotoExpress. A mi m'agrada molt que parlin així del meu equip, no? Sí, home, no, és indudable que valorin realment i diguin el que s'està fent, doncs és molt agradable, i més de l'entrenador advers, no? És una realitat, vull dir que nosaltres estem portant, i no és només pel lloc que portem a dalt, una bona línia de treball i uns bons resultats. Jo, si vaig al meu gust, si hi hauria de millorar alguna cosa, doncs, bueno, jo crec que aquest equip ha de créixer a nivell personal, millorar cada jugador totes les deficiències que tingui, o algunes, les que es puguin millorar,
I després també quan tenim la pilota, crec que... Això que ho deies abans, això sí, de tenir la pilota. L'any passat també, aquí crec que el Dani Vidal és un entrenador molt jove, sembla que té 31 anys, no? Sí, és molt però jove. Que està molt crescut com a entrenador i m'agrada molt, però jo crec que quan se té la pilota s'ha de fer més. Ha d'haver més mobilitat als homes que estan davant de la pilota, crear, ocupar espais... Aquí veig una mancança, no? Futbol, estàs parlant de futbol en estat pur, Sí, sí, futbol. Sí. I escolta'm, i ens falta que marquin els davanters? Tu que eres un golejador, jugant de central, de davanter, del que juguessis? Bueno, a veure, el gol està molt car, aquesta categoria. Sí, sí. Caríssim. Però jo crec que falta un davantercentro, sense menosprear ningú, no? El que has dit tu, jo he pensat internament, mira, jo estic d'acord amb ell, amb el Carles, no? Crec que falta un davantercentro i un mitja punta, també, Crec que tot el que més, doncs, bueno, jo crec que el Sergi Parés, quan va marxar, jo crec que no hagués tingut que marxar, o quan el van destituir, perquè jo crec que les plantilles que ha fet són plantilles que no, són... Però el Sergi continua. Sí, però parlo d'anys. D'anterior. Sí. El van dimitir... El van apartar una mica, el van recuperar... Sí, sí. A part, què passa? Que no serveixes, i ara serveixes, tornes... Vull dir, a veure, són coses que no m'agraden. Sí, és veritat, que l'any passat va passar I no és això. Perquè sigui amic, sinó és una realitat, no? Vull dir, ell... Tots els fitxatges que ha fet, d'aquí li dono l'enhorabona personal, perquè crec que ara ja és cosa, jo et dono els mimbres de l'entrenador, que els potenci. Si veiem a tots els jugadors planers, que ningú aixeca el cap, pujaran un exemple, el Pol Domingo. Pol Domingo és un lateral fort físicament, que ningú, un contra ningú se n'anirà, però hi ha vegades que ha de millorar-la quan té la pilota que està sol, una pilotada. I que mai, si no és molt clar, mai tira, fa així i tira la pilota al porter per iniciar. O sigui, es treu les puces, no? Aquesta és la millora personal que correcte, tu demanes. Correcte, correcte. I no només aquest hi ha posicionalment, hi ha altres jugadors. També m'agradaria veure pues, bandes d'or extrems nats que provoquessin més l'1 contra 1. Sí, perquè els dos que tenim tiren molt cap a dins sempre. Clar, perquè hi ha superant numèrica, la volen crear per dintre. Això és a tema personal. Futbol. Parles de futbol en estat pur. Que no vol dir, jo dic el que penso, però no vol dir que tingui la raó. No, bueno, però dic, està bé, que ens agrada també. Ho dic sempre també. Perquè però diuen, és que totes critiques o tal. No, no critico, jo doy mi simple opinió. Clar, però no vol, veure... dir, no vol dir que jo correcte. Tingui la raó. Fede, et falta un golejador? Bueno, jo crec que són models de llocs diferents, no? El Cuny demanava jugar per bandes. Sí. A mi m'agraden els extrems que entren dintre i que moltes vegades també jugant a cama canviada poden generar ocasions i xutar. Són, suposo que són models de jocs i cada entrenador li agrada un model de joc diferent. Jo, l'important per mi és el que diu l'entrenador del Sanse. Va vindre fa 6 mesos a Tarragona, va veure un Nàstic que estava en una situació complicada, amb un entrenador nou que va agafar l'equip com el tenia, i ara que ha tingut possibilitats de treballar, ara que l'entrenador del Nàstic ha tingut la possibilitat de fer una pretemporada, buscar jugadors que, amb el director esportiu que considera interessants per l'equip, demostra que la seva feina ha tingut resultat. A mi m'hagués preocupat que hagués vingut a l'entrenador del Sanse i hagués dit no, és que veig el Nàstic igual que fa 6 mesos. Això és veritat. Però la realitat és una altra. Jo crec que a dia d'avui el model de joc pot ser discutible, però estem primers i l'entrenador de l'equip rival t'evita diu, escolta, he vist un Nàstic totalment canviat. I això és la feina de l'entrenador del seu equip durant els mesos de pretemporada i d'estratègia d'organització de la temporada d'aquest any. A tu et falta un davanter, Sergio? Es que depende, porque no, yo creo que al final discutir bueno, sobre modelos a veure, de juego... Vaig a matisar. No és si falta un davanter, que davanters n'hi ha. Falta gol, falta marcar els gols, falta marcar. Sí. No és tant si falta un davanter. Vamos líderes. Que sí, líder. Sí. Per, o sigui, i que tampoc passa, no és si falta, que, perquè si discutim aquí... Vamos líderes, però son, si puedes potenciar... Por supuesto. No, ¿qué tengo que hacer? Claro, claro. Sí, sí. No me quedo, lo que pasa es que discutir no me ahora... Vull dir, el que demanem és que marqui, que entri la piloteta. Sí. Discutir ahora sobre modelos de juego dependerá mucho del gusto del entrenador y que trabaja, que es el que mejor los conoces. Yo soy también de la opinión de tener dos extremos que se metan para adentro y esa amplitud búscala con los laterales. Al final incorporas gente interiors y tanto Joan Oriol como Pol Domingo pujan molt. Supongo que eso ya está, supongo que es del gusto de Dani y del cuerpo técnico y buscan esto, buscar superioridades por dentro para manifestar la amplitud con los laterales. Claro. Que se llega más, que se llega menos, que al final falta otro rematador que meta más goles. Bueno, pues si nos lo podemos permitir y tener más, pues mejor, ¿no? Pero que al final yo no voy a discutir sobre un modelo de juego que al igual el Dani Vidal es el que está trabajando no, y es el que le gusta, ¿eh? T'entenc. Que al final todos son gustos y ideas, ¿eh? Recta final. Yo os digo un partido, a ver qué os sona. Deportivo de la Coruña, Nàstic. ¿Resultado? No, que et sembla, que juguem el diumenge allà a les 7 de la tarda. No está mal, ¿eh? Buen partido. Sí, sí. Buen partido. Para quitarse las,
las malas sensaciones de estos dos últimos. Como el lloc per guanyar està superxulo. No, yo creo que sí. Ideal. ¿Tú eres optimista? Yo sí. Marado. Aparte que es que este año el Nasti ya te llama a eso, ¿eh? No era lo del año pasado, Sergio. Hemos pasado, ya lo hemos hablado anteriormente. Sí, sí, sí. Hemos pasado de 2.000 personas en el campo a 7.000. Y dices, oye, ¿cómo que vienen 5.000 personas más? Hombre, pues hay algo que hace que pues me la de confianza que te genera también este equipo, ¿eh? De por Nasti, ¿qué et sona, Cuni? Home, seria un camp pues, bonic de guanyar, no? Pel nom de l'adversari, no? El Depor, per lo que es veu en classificació, no està ni molt bé ni molt malament. Bueno, no l'he vist jugar en cap ocasió, no puc fer un judici exacte de lo que a mi em semblaria. El que sí que puc dir que, home, a mi m'agradaria que guanyi el Nasti. I el Nasti està en bona línia, eh? Esperem que no succeeixi, o sigui, que siguin més atents i si poden evitar-ho... Les desconnexions. I si poden evitar-ho, doncs aquests dos gols en 3 minuts o 4, doncs que no passi, no, perquè costa molt d'engegar. Seria fer un cop de taula, un cop de puny a la taula. Com a Lugo, no? Em recorda una mica el partit de Lugo. Perquè al final vens de dos partits que has generat, entre cometes, certa incertesa. És un camp que guanyar allà és una guanyada prestigi, no? I deixes la impremta, és un cop de puny damunt de la taula i dius, aquí estem nosaltres. I jo crec que si hi ha la resta de classificació, la resta d'equips ja tenen el Nasti com un potencial equip a pujar, victòries com aquestes fan que encara siguis més aspirant. Serà la jornada 10, diumenge a les 7 de la tarda, el partit del Nàstic al camp del Deportivo de la Coruña a Riazor. I abans de tancar, una última imatge del partit. De la prèvia del partit, un homenatge més que ha merescut i que volem veure. L'Ernest Canete, el fisio del Nàstic durant temporades i temporades i temporades i temporades, que si parleu amb jugadors que han estat amb l'Ernest, tothom us parlarà meravelles de l'Ernest Canete. I abans del partit se li va fer aquest reconeixement, aquest homenatge més que ha merescut, perquè després de 30 i tantes temporades, crec que va arribar a principis dels 90, doncs, mira, 31, correcte, 31, doncs l'Ernest Canete deixa el club per dedicar-se a la seva professió i, vaja, que és una persona, us ho he de dir, estimadíssima per tothom, per jugadors, per entrenadors, per tothom que envolta el Gimnàstic de Tarragona i crec que és més que merescut l'homenatge que va rebre l'Ernest Canete. I em fa molta il·lusió. Mira, amb el Carles Hernández, amb aquesta abraçada també, molt xula, de l'Ernest Canete. Molta il·lusió em feia aquest homenatge, més que merescut. No sé si el coneixeu personalment o no, però... Sí, va estar amb el Romà, amb el Romà, clar. Jo tinc molt bona relació amb ell i des d'aquí, Ernest, felicitats. I, bueno, ara estaràs fora d'aquesta pressió del futbol. Espero que siguis més feliç, perquè tindràs més calma i tranquil·litat. Anda que no estarà bé ara, el Canete. Bueno, tot arriba al seu temps, no? Vull dir, jo ara que tinc 68 anys, doncs m'agrada més la tranquil·litat. No pots tenir 68 anys si estàs com quan jugaves. No m'ho crec. Gràcies, home, vindré sempre. Bé, ho hem de deixar aquí, amb les imatges de l'Ernest Canete. Fede, t'agraïm que hagis vingut. T'esperem en una pròxima tertúlia a seguir fent petar la xerrada al voltant del Nasti. Gràcies, Fede. Sergio, amunt, Valmorell? Sí. Amunt, que és molt important. Gràcies. I, Cuni, quan tornis, potser tens 69, però diré, si estàs encara un any millor... Intentarem conservar-se com estem. Cuni, moltes gràcies, de veritat. I gràcies a tothom per seguir-nos a la tertúlia del Dorsal 12. Tornem la setmana vinent, a veure si amb una victòria. Si no, sí que al final pensaré que som una miqueta agafes a la tertúlia. Que vagi molt bé. Adéu.